Nosaltres tenim clar des de Lletra que un dels nostres públics objectius són el professorat, que treballa a les aules llengua, literatura i que incorpore tot tipus de metodologies i de tècniques per tal d'incentivar la lectura entre els seus estudiants. L'any passat ja vam començar a fer diferents projectes per tot aquest professorat, perquè creiem que una de les nostres feines no és només publicar continguts, que és una de les tasques que es va proposar Lletra des de l'inici, sinó també acompanyar-los i incentivar-los en tota aquesta feina quotidiana. Aleshores, en aquest sentit, des de l'any passat estem treballant en formació, estem fent uns cursos tant a l'estiu com a l'hivern, seminaris, aprenentatge per aprendre a treballar a les aules, que es diuen ensenyament aprenentatge de la llengua i la literatura a les aules de secundària. També estem fent un projecte col·laboratiu amb ells, que és el projecte Vic i Lletra, conjuntament amb el Departament d'Ensenyament, i hem cregut que valia la pena posar en valor a tota aquella gent que ja està fent això, perquè sabem que el professorat és molt innovador en l'àmbit de la incorporació de les tecnologies a les aules i projectes com l'XTEC ens ho han demostrat durant tots aquests anys. Nosaltres sempre treballem amb associació, nosaltres no volíem posar en marxa un premi o posar en marxa un projecte d'aquest tipus sol. I què vam fer? Doncs vam buscar aquells referents que ens semblava que estaven treballant en aquesta línia des de feia molts anys. En aquest sentit, els premis Valdir i Reixac tenen una importància consolidada, ja són moltíssimes edicions, tenen una manera de treballar en les escoles molt maca, perquè fan un seguiment constant, treballen amb els professors que els van a veure, és a dir, tenen una metodologia al seu jurat que ens ha semblat de molta qualitat, i això ens va fer veure que eren la millor associació. Aleshores ens vam posar en contacte amb ells i doncs, la seva receptivitat va ser extraordinària. És a dir, des del moment en què la UOC els va proposar associar-nos amb ells per tal de fer aquesta sinergia entre les seves dinàmiques, no?, de treball amb les escoles i la incorporació de les TIC, doncs vam pensar que la UOC era un soci ideal, i en aquest sentit hem posat en marxa aquest projecte. Aquests 10 anys hem estat publicant sobretot continguts a la xarxa, i la incorporació de les xarxes socials i una internet que cada vegada s'està tornant més col·laborativa ens fa doncs, replantejar molts dels nostres projectes. Nosaltres hem de deixar de ser publicadors unidireccionals i el que hem de fer ja és incorporar aquesta col·laboració amb tots els nostres projectes. Per això et deia que cada vegada tenim més present col·lectius específics en els quals establir una relació més d'acompanyament, veure quines són les seves necessitats, treballar conjuntament per tal que els projectes no siguin unidireccionals. El que et deia abans de la Vic i Lletra, això ja no és uns continguts que nosaltres pengem a la xarxa, sinó que és una metodologia i un treball conjunt que posem al servei del professorat perquè ell treballi a les seves aules i d'una manera continuada nosaltres els hi puguem donar suport. És a dir, 10 anys de Lletra vol dir que hem fet un camí, però ara n'hem d'obrir un de nou i molt diferent, no? I aquest va en clau de col·laboració i de projectes en els quals els nostres públics, com ara el professorat, puguin posar en valor tota la feina que estan fent amb el nostre acompanyament. Penso que Lletra s'està convertint ja en un projecte en el qual nosaltres estem al servei dels nostres públics i els hem d'ajudar en les seves necessitats. El professorat és un d'aquests, és potser un dels més importants que tenim, i nosaltres els volem ajudar. I en aquest sentit, a partir d'ara, després dels 10 anys de Lletra, l'any 11, el 12, etc., seran això, seran posar-nos al servei d'aquestes necessitats noves i treballar conjuntament amb ells. Mira, perquè Lletra, tots els continguts que hem anat publicant al llarg d'aquests anys, tenen molt clar que el seu públic lector ha estat majoritàriament la universitat, totes les universitats catalanes per descomptat, i després també els diferents instituts, escoles, al llarg de tots aquests anys. Mira, això ho tenim una dada molt concreta que ho demostra, i és que quan fem la nostra corba de visites al llarg de l'any coincideix plenament amb l'any escolar. És a dir, quan hi ha una baixada radical és el mes d'agost, perquè els estudiants estan de vacances, i quan comença un altre cop el curs escolar, les nostres visites a tots els webs augmenten exponencialment. És evident que els grans usuaris dels espais webs que nosaltres hem fet fins ara són els estudiants. El Premi Lletra UOC Valdir i Reixac és un guardó especial que es crea en motiu del 10è aniversari de Lletra,
per tant, forma part d'una de les activitats que fem aquest desè aniversari nostre i té com a objectiu el premiar a la millor experiència docent, és a dir, als millors professors, millors professores que estan utilitzant les tecnologies a les aules. Volem saber què és el que estan fent els professors amb tecnologies, quines metodologies utilitzen per tal d'incorporar-les a les aules i volem premiar aquelles millors experiències. Aleshores, hem creat per primer cop aquest guardó, que està dotat amb 4.000 euros, i esperem, doncs això, poder visibilitzar tota aquesta feina silenciosa molts cops que estan fent per totes les escoles de tot el nostre àmbit de llengua i literatura catalana.